Avui a Virus Popular parlarem sobre comunicació i cultura popular amb en Francesc Buixeda. Perdona? Què? Francesc, un gran expert en comunicació. Avui a les 10 ens trobem al Virus Popular. Hi seràs, oi? Bé, Amadeu, tu no ens fallaràs, no? Hi seràs, Amadeu. A on he de ser? A les 10, al YouTube, Virus Popular. Bueno, doncs si no, amb l'Arnau Cristóbal. Ei, gat, baixa! Espérate! Bé, en qualsevol cas, compteu que tindrem amb aquests experts i si no, doncs escolta'm, a mi mateixa, ja ens ho farem. Virus Popular, avui a les 10, cultura i comunicació. Fins després. Que ràdio és molt més còmode, no? Perquè ràdio no et veuen, no sé qui... I aquí és com un punt de... Ai, no, que... Ho estem veient, merda. Sí.